pensava que estaria més pendent de mi i tal. De fet, li he preguntat, vols venir amb mi? Vas a venir? Sí, hi ha una xerrada, vols veure com parla la gent? No, jo vull anar on estan els llocs. I així ha sigut. O sigui que he perdut de vista, la veritat. Estem molt contents. I això, i sobretot que tenen com confiança amb les persones que els acompanyen, perquè ja van a lavabo amb elles i tot, la veritat que he vist molt bé, molt guai, sí. Doncs avui és la trobada social de Sostre Cívic, que és una trobada que fem una vegada a l'any. Llavors, en aquest context, doncs, algunes de les sòcies venen amb les seves criatures, com és normal, i volem facilitar també que ho puguin fer, i vam contactar amb el Conspiria per poder posar un espai de camburatge a dins de... Jo vinc amb dos barrets, no? Jo soc una mare que ha fet servir el servei i treballo a la cooperativa, a Cívic, i jo ja havia avisat al meu equip de potser avui no compteu massa amb mi perquè potser els estan les criatures tota l'estona, perquè us deia, no? que em costava confiar o pensar que ostres, potser sí que està al servei però no el fan servir i no, doncs la veritat que m'estic implicant amb les companyes, que estic activa allà amb les coses que vull fer, que necessito fer, no? Un dia com avui. O sigui, jo crec que avui l'alternativa hauria estat no venir, perquè la petita és molt petita i necessita tenir estones amb mi i llavors, bueno, és que no podia ser. O sigui que directament no hauríem pogut venir. Com han vingut criatures de diferents edats, no? Les meves petites han intentat fer els costa més, tenen confiança, però ja també han començat a jugar. I la resta jo crec que des del primer moment, la veritat, està molt bé perquè hi ha diferents materials, no? Que si són més d'un tipus de joc o un tipus de l'altre joc tenen com diferents alternatives i la veritat que de moment els pares i mares no ens hem preocupat. Anem venint de tant en tant a l'hora d'esmorzar o perquè estan just a un espai central i podem anar passant i veure com estan, però la veritat que superbé, molt autònoms i han confiat en les acompanyants del primer moment, també ho han facilitat. I bueno, ha estat tot un èxit, els nens estan encantats, els nens i nenes.